Box. Hola, benvinguts al consultori sexològic del doctor X. Bona nit. Bona nit, doctor. Què et passa, mon ami? Miri, veurà, és que m'agraden els homes. Bé, l'homosexualitat no és cap problema si no vius a Teheran, o al Congo, o en un poble. O si no és que vols ser esportista d'elit, o pare, o... Escolti, que no m'he entès. M'agraden els homes, però... no sóc un home. Sóc un os bru, i em costa moltíssim acceptar-ho. Bé, vaja, està bé que les persones i els animals s'estimin. Però atenció, tampoc ens hem d'estimar massa, amics. Des del principi dels temps hi ha hagut casos d'amor extrem entre homes i animals, especialment a les zones més rurals. Sovint l'amor pels animals ha sigut mal vist per la societat perquè era massa exòtic i perquè deixa molts pèls, però no és dolent, o no ho és si és consentit per ambdues parts i els amants estan desparasitats. Vinga, parla amb ell, no et tallis. Gràcies, doctor. Ara em sento molt més segur. M'acostaré a l'home que estimo i li diré... Cariño, hola, guapo. Un moment, doctor. Ara em crida. És ell. Hola, amor meu. Per què em mires així? Què fas amb aquesta escopeta? Oh! L'he mort, l'he mort. Em sembla que hem perdut la connexió. I també hem perdut un os bru. Adéu-siau. Bon sexe.